Hola amics, després d'un cert temps tornem a les nostres rutes i en aquest cas per les muntanyes de Montblanc, a la Conca de Barberà. Una muntanya que es diu la Mola del Garxet, de 1.121 metres i que es troba entre els municipis de Montblanc i de Vimbodí i Plodet, a les portes de les muntanyes de Prades i amb una ruta que ens ha de portar fins a 4 cims emblemàtics d'aquesta zona que ja us els anirem comentant i que són preciosos. Una ruta d'uns 15 quilòmetres al voltant del poble d'Urgents, que és una preciositat, com podeu veure. El panorama és realment magnífic, apunta no amb aquesta banda que tenim més cap a ponent perquè està totalment tapada per l'Arbrà, però sí davant de tota la mar Mediterrània, amb un dia que està fent magnífic, amb molt de vent, però que es veu el mar, es veuen els vaixells al port de Tarragona, es veu tota la plana que hi ha darrere d'aquestes muntanyes de Montblanc i altres cims aquí al fons que ja havíem fet amb alguna antiga visita en aquesta zona. La Mola del Garxet, però seguim perquè n'hi ha més.